謎のサイヤ人バラガスの誘いに乗り、約束の場所を訪れたベジータたち。その頃海王様から南の銀河を滅ぼしたスーパーサイヤ人がいることを聞いた悟空は、謎のサイヤ人の気を探り当て瞬間移動で追跡する。そこで出会った一見おとなしい青年ブロリーは、悟空の姿を見ると突然暴れ始めるのであった。Kakarot, Son Goku! Com és que saps com em dic? 悟空とブロリーは一進一退の攻防を繰り広げていた。És com nosaltres. La força de combat li va augmentant. Oh! És la força espiritual que havia detectat! Ah! Ara ho entenc! Tu vas destruir la galàxia del sud, oi que sí? 果てしなく気を高めていくブロリー。一方ブロリーの気の高まりを感じたベジータは悟空のもとへ駆けつけるのであった。Es transmet el llegendari guerrer de l'espai. S'ha acabat. Quina por si continua. No queda cap esperança. El llegendari supercarrer de l'espai ens liquidarà tots. Canot, prepara't. Tindràs l'honor de ser el primer a desaparèixer. Tinc prou poder per eliminar aquest planeta en un obrir i tancar d'ulls. O contraataqueu o el converteixo en pols. Això ja ho veurem. Son Gohan! Ja sóc aquí, para! És monstruós això que ha fet! L'hem de suprimir com més aviat millor, si no destruirà l'univers. Aquest cop estem decidits a fer-te desaparèixer. No, un moment! No aconseguireu guanyar, esteu davant del llegendari guerrer! He de reconèixer que em sorprèn la força que tens. No et veia tan fort. Tu un moment de més. M'envaeix tot el cos. Tu ets un dels inconscients que es volen escurçar l'existència? Un monstre com tu a mi no em fa por. Un monstre dius, això no. Sóc un dimoni, de debò. Les forces que tinc bromes d'aquest home van més enllà que les meves.
Segur que estem ben a la vora de la fi. Però encara no he dit l'última paraula! No et preocupis, ja sé amb qui lluito. Tranquil, fill! Alerta, pare! No t'enrapis! El príncep dels carrers sóc jo! Sóc jo, ho sent? Aquest combat cada cop és més interessant. Veig que has fet el que has pogut, però no t'ha servit de res. Fet i fet, encara m'ha estat més fàcil que no em pensava.一度はブロリーの前に傷つき倒れた悟空だが不屈の闘志で再び立ち上がった。 No podem perdre aquest combat. Doneu-me tots la força. Una altra vegada aquest. Em pensava que me n'havia desfet definitivament. No podem deixar que aquest monstre se'n surti. No podem perdre aquesta batalla. Doneu-me tots la força perquè pugui liquidar aquest monstre. ブロリーを倒すため仲間のパワーを集めパワーアップした悟空。最後の勝負を制するのは悟空とブロリーの一体どちらなのか。 Prepara't que no et deixaré cantar victòria així com així! Ah! Ah! 全てのパワーをつぎ込んだ悟空の一撃により怪物ブロリーもついに倒れた。 Hem guanyat el monstre! Z 戦士たちの奮闘により伝説のスーパーサイヤ人ブロリーも打ち破られた。悟空たちはしばしの安息の時を楽しむのであった。